un paper amb els números de l'1 al 99 i un pot de cigrons. Aquests són els elements necessaris per celebrar un quinto de Nadal. 26, 2, 6. En aquest cas, organitzat per Jornades Feministes de la Roca, una agrupació creada per la Belluga, l'Esplai, la Xiruca i la Flama i Arran la Roca, amb la idea de mobilitzar les joves del municipi i crear una diada de formació feminista. Aquí a la Roca no hi ha cap col·lectiu feminista i doncs, sempre ha costat una mica doncs, organitzar les joves de la Roca. Va sortir d'aquestes tres entitats, donar un espai on parlar, on formar-nos, on conèixer-nos entre nosaltres i doncs, a partir d'aquest espai poder crear una petita comissió, un petit comitè, doncs, ja de cara al 8M poder preparar aquesta jornada. Així, amb la recaptació d'aquest quinto, l'associació vol augmentar l'oferta formativa de les jornades feministes, que l'any passat es van estrenar amb un taller d'autodefensa física, verbal i emocional. Intentem sempre muntar les jornades amb dos objectius. Un primer, com de trobada de dones de la Roca i d'autoorganització popular a la Roca. I llavors, una segona part, que aquí és on necessitem més finançament, de caràcter més formatiu i intentar portar ponents expertes en certes temàtiques que puguin venir a fer tant tallers com xerrades i entre totes poder anar generant més coneixement feminista. A més de passar una bona estona, els assistents que han fet ple han guanyat un dels lots de regals que se sortejaven. I tot i que en algun cas dues persones han cantat quinto a la vegada, la solidaritat ha prevalgut i s'ha compartit sense problemes.